No és mort, però no es tornarà a aixecar. Una mica més i... Xavi! Xavi! Esteu bé? Deixa l'arma! I aixequi els braços! Ara! Sergi, però què fas? Separem un temps, sisplau! No! Tranquil, Sergi. Quiet. Però què fas? Com sabies que la Clara estava en perill? Quan li vaig dir a la Xus que no faria el que em demanava, em va deixar ben clar que si no ho feia, ho faria un altre. Quan va ser això? L'última vegada que vaig tornar pel barri. O sigui que quan vas tornar amb mi, ja ho sabies, que eres un assassí. Paquita, jo no sóc un assassí. Has estat encobrint una conspiració per acabar amb la vida d'una persona, Xavi. I seràs jutjat per això. L'únic que volia era protegir a la Clara. Enviant anònims. Em volies protegir. Clara, la meva vida també corria perill. I per això no vas anar a la policia? No és només això. Tenia por. Por de què? Tenia por de perdre't, Paquita. Si hagués confessat, t'hagués perdut per sempre. Ho sento, ho sento. He cagat. Sento molt haver-vos posat en perill d'aquesta manera. Va, prou, Xavi. Anem a comissaria. Has de fer una declaració oficial d'això que ens acabes de dir. Hola, Paquita. No sabia si vindries. M'han deixat sortir amb càrrecs. He d'estar localitzable i no puc marxar a l'estranger. I qualsevol moviment que faci ho he de notificar a la policia. Tal com ha anat tot, és el millor que et podia passar. Sí, no em queixo. I ara què hem de fer? Suposo que vols que marxi. I ho entenc, no creguis. Però vull que sàpigues una cosa. El que t'he dit abans és veritat. Què és veritat? Has dit tantes coses. Que si t'he amagat tot això, tot aquest temps, ho he fet per tu. Per por de perdre't. Paquita, t'estimo tant que seria capaç de fer qualsevol cosa per tu.
fins i tot de posar la meva vida en perill. La teva i la de la meva millor amiga. Sí, ja ho sé. Ja ho sé, prou que me'n penedeixo. Però l'has acabat tot això. Però quants cops ho hem dit, això ja? Ara és diferent. Ho saps tot de mi. I el que he descobert és massa horrible. Per mi també ho ha estat. Però tu vas decidir mentir-me i ocultar-m'ho. Tu també ho has fet. Quan el que vas descobrir de mi no et va agradar. Des de que ens hem conegut tot han estat enganys. Sempre ens hem pogut perdonar l'un a l'altre, no? I tot per què? Només hem estat feliços quan no hem sabut la veritat. Quan tu no sabies qui eres, quan jo no sabia qui eres tu. Ara ja no hi ha més mentides. Ara és massa tard. T'estimo, amor. Jo també t'estimo. Molt. Però no puc. No em veig capaç, Xavi. Un altre cop, no. Diguis això, Paquita. Entenc que et dolgui. Però amb el temps... No necessito temps. L'únic que necessito és no veure't més. Paquita, per favor. Vés-te'n, sisplau. Sisplau, vés-te'n i no tornis més.